El que volem és donar a conèixer el barri, que el barri coneixi totes les entitats que n'hi ha moltes, i que Barcelona sàpiga que està el barri de la Teixonera. Aquest és l'objectiu de les associacions i entitats de la Teixonera de cara al centenari del naixement del barri que aquest 2015 es disposen a celebrar. S'han reunit en una comissió per organitzar actes i activitats especials que se sumaran a les ja tradicionals del calendari. Destaquen un cercavila multitudinari o les lectures als carrers i places amb noms d'escriptors. Més de 35 opcions de festa, de participació, d'obres de teatre, de moviment de carrer, els que han presentat les diferents associacions que composen el centenari per tal de desenvolupar-les a nivell propi, a banda de les que existeixen com la Cavalcada de Reis, la Festa Major, etc. Precisament està previst que serà a finals de maig per la Festa Major quan se celebraran la majoria d'actes. El que ja s'ha fet és un concurs per escollir el logotip dels 100 anys del naixement de la Teixonera. Les obres presentades han estat exposades al Centre Cívic del barri. És el tret de sortida a les celebracions del centenari de la Teixonera, que va començar a formar-se el 1915 quan un industrial del sector de la sabateria va parcel·lar els seus terrenys. Uns terrenys en una de les cares de la muntanya pelada que s'han convertit amb el pas del temps en un barri amb identitat pròpia i història.